dos que estan tots ja. Què heu fet? Continues o no? Ai, perdó, Mati, no, tio, la palma. Jo com que l'entrenador ho ha años de autoridad, 10 años. No sé mis mes. Vale, ¿vosotros qué? ¿Cómo estáis? Bien, ¿no? Bien, pues el però tens juguen tots, juguen tots, contra el Bufat. 0-1-5, llavors que necessitem és gol de canvi. Juga molt bé, sí, vam empatar 4-4. Ho veure jo per la tele, estava amb el Marc, jo primer ens va connectar, i a la segona part i tot, ho va aguantar molt bé. Sí, l'Arnau no va jugar, però bueno. No va allà. Però bueno, el Cavalera. Sí, l'Arnau, però el estava allà. Jugues a casa amb el Pablo. Sí, clar, se'n va veure que estava bé, després el Barça amb el Lluís. Sí, el pas que després... Hola! Si yo miraba, digo, a ver si hay un joc de acabar. És el nou per qui sentat. A l'Arnau? Ah, sí, amb l'Àlvaro, sí. És de sentat. De casa què? Vamos a juntar aquí. Ahora llegas, tío. Sí.
sido por ahí. Vamos, pruébala, pruébala. Que no se las hace nada, ¿no? No, no. Venga, va. ¿Qué tal? ¿Qué pasa, guapo? Tío, la vi. Avui he vist l'actual. Sí. Y la meva dona se cree y le dice, oye, que tenemos un de la mascota arriba. Sí, no els he vist més. Aguanta. No la he visto, yo sí. Aquest és Sant Pitat també, tio. Ah, sí? Aquest sí. Peña que es europeo. Es firme. No, eso
maco. Tío, de aquí, vamos a... Tira, tira, David, tira. Vamos, pruébalo. Ultimo volato. Costa igual l'espai per jugar amb tots molt marcats. Hi ha pocs errors. Sí, aquí sí que és molt ràpid. Futsal bé! Aquí m'he fet pensar, què dies de poder cantar? Què dies de fer? La veritat, molt. Hi ha un dia que a vegades quan es aplica la llei de compensació ja s'ha de... Sí, però bueno, que no ja l'he vist. Señor francés, no puede ser que está ahí. Me cago en la mara que abajo. No puede ser que está ahí. La Paula està aquí. No pot ser. Ha vingut abans. El Parra. Bueno, aquí, a ver. Fuga, jo l'he vist. Sí, l'he vist.
està allà. Està cap allà, diu. Hola, i el Fuga. Para que sí. Està allà. L'àmbit en salet. El sonido, ¿no? No te lo pones. Ahora sí, Ahora que desde aquí no me puedo. No, sí, un poquito. Solo así. Acumula que es falta, home! Desplaçament. Alex, tu pots jugar? Alex, tu com vas jugar?
Entra, entra. Oh, por favor. Acabam Deus. Porque voy a No, es falta en defensa.
el marcador porque... Bueno, lo vi ¿Cómo verán casa viendo desde aquí. Nada.
yo para allá. A ver, mira. Cuidado. Aprieta, aprieta, aprieta. Segon pal. Qué bueno.
Molt bé. Escolta, ara! Teva!
Muy bien. Dona. Vinga, Puigol! Sobra! Vinga, va, defensa! No plugem! Vinga! Dale, Joe, vedi. Dos! Passa-la bé, tio, passa-la bé.
Afuera el defensa. Va. Sí. Estos nervios. Pues sí, Para adelante. no li fotis. Fora. Anda, vete ya, hombre, vete ya. Claro, queden 5 minutos més gana, no? Segundo para, David. Apreta, que no salga, ¿no? La espalda, Lluve.
Vinga en defensa, va, no afluixem! Come stai?
Guapo!